Narbona, en Toni Clapé, que ha guanyat el Josep Maria Llompart per l'obra La llum i el no res, i el Matías Tugores, que no és aquí nosaltres, però que està en el nostre pensament, i que ha guanyat el Premi Rafael Jaume per la seva traducció de Com planta dels cantaires àrabs de la Casbà i de la petita Jasmina morta pel seu pare. Vull també reconèixer la tasca que desenvolupa l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana en quant a la difusió de la literatura escrita en català i especialment per la feina que fa entorn a l'organització d'aquest premi, dels premis que vaig fer. L'any passat es van fer molts i molts llibres, que ara no me'n venen gaire als al cap, però n'he llegit molts i de molt bons, de llibres de poemes que durant al llarg de l'any es publiquen. I, home, doncs, si aquest és el que ha estat cridat a ser com el representant de tots, m'honora i em fa molt feliç. Aprofiten l'ocasió per homenatjar algun poeta que ja ha desaparegut. En aquest cas, i d'això ja n'havíem anat informant, fem un seguit d'actes de celebració de l'obra poètica i de la persona d'en Andreu Vidal. L'obra d'en Andreu Vidal se caracteritza a partir d'un llibre inicial, intuïtiu, que podria ser Chigraini, per una profundització amb una gran densitat conceptual i una recerca formal d'imatges, de simbolisme, fins i tot de versificació i també de sonoritat acústica, que és un poc diferent a l'estàndard català. Seguint la sendera de poetes expressionistes alemanys com Trakl, Celan, etc. Bé, en aquesta taula rodona, allò que hem fet ha estat analitzar l'obra d'en Andreu Vidal des de diferents punts de vista. Per un costat, en Josep Maria Sala Valldaura ha parlat de com entra en Andreu Vidal dins els codis de la poesia dels anys 70 i també de la poesia posterior. En Víctor Sunyol ha parlat de temes més específics de poètiques, per exemple, ha parlat de la necròpsia com a element que se va repetint en els poemes d'en Andreu i també ha parlat dels mites i de les revelacions. I finalment, na Karen Miller ha parlat de l'Andreu traductor, de com van arribar a la poesia de Celan i de quins criteris van fer servir per traduir aquest autor i per triar els seus poemes. El mallorquí Andreu Vidal és un poeta de culte. Allunyat de l'academicisme convencional, s'ha convertit en un dels valors més sòlids de la poesia catalana contemporània. Entre la seva obra destaquen Necròpsia, Premi Ciutat de Palma 1983, Els dies tranquils i L'animal que no existeix, Premi Carles Riba 1992. L'aniluni. La mar brilla perquè milers de diminuts organismes morts suren en la seva superfície. Jo ni accept la desacralització de la poesia ni la desacralització de la filosofia. I actuo a dins d'aquest àmbit. Cap on dur això, no ho sé. Però, com va dir algú, que no sé si era filòsof, poeta o sacerdot, no sé cap on dur aquest camí, però és l'únic digne de les nostres plantes.